I seguim parlant de teatre perquè, com jo us vam informar, les tres sales de la capital vallesana s'han unit per crear una cartellera única. El Teatre Auditori, el Centre Cultural i el Teatre de Ponent formen l'anomenada Escena Gran, que s'ha promocionat d'una manera diferent amb aquest autobús. El vehicle ha donat a conèixer la programació i les propostes d'aquesta temporada a Granollers i voltarà durant tot el mes per la comarca amb aquest mateix objectiu. Escena Gran també agrupa la venda d'entrades dels tres escenaris en una mateixa pàgina web i espera treure encara més públic. Actualment, les tres sales granollerines sumen un total anual de 40.000 espectadors.